Vaig decidir estudiar Filologia Catalana perquè era un grau que responia al meu interès sobre la llengua. Estudiar les assignatures de Filologia Catalana, el meu grau, considero que és una oportunitat acadèmicament i també professionalment. Demostra un compromís cívic respecte a la preservació i a la continuació de la nostra llengua. Que a part de llegir, escriure i un sentiment per la lectura, crec que has de tindre consciència lingüística. És interessant estudiar Filologia Catalana a Alacant. El campus m'agrada molt, és una universitat amb moltes instal·lacions i un ambient molt bo. Hi ha molta proximitat entre docents i alumnat. València és ideal per fer vida universitària i a més et dona una sèrie d'activitats extrauniversitàries com poden ser voluntariats o la lliga de debat. També ens permet conèixer la vida cultural que tenim i que també ens permet veure aquesta visió respecte a la nostra cultura, respecte a la nostra llengua que trobem també al grau. El grau de Filologia Catalana el fa créixer com a persona. Té una perspectiva de gènere, de manera que hem conegut moltes escriptores. Possibilita que puguem conèixer altres llengües i altres cultures. És un grau molt complet, també a nivell de comunicació, té assignatures que t'ajuden a mirar cap a un futur. El ventall de possibilitats que ens ofereix en l'àmbit professional és molt ampli. Conec companys que ja estan treballant com a mestres, perquè hi ha una forta demanda de professorat. Però entres al grau i veus la diversitat d'eixides professionals. A més, existeix la possibilitat d'ensenyar català arreu del món a través dels lectorats. No té limitacions, tens com diverses perspectives, tens un perfil que no s'acaba. Som més conscients del que representa tindre una llengua pròpia i la mirada al món que ens ofereix aquesta llengua. Necessitem filòlegs i sobretot filòlegs catalans que transmeten als joves el sentiment d'amor per la llengua, per la literatura i perquè valoren que la seva llengua és una llengua en futur.